Des de Barcelona Futur iniciem un període de cicle de conferències per tal de posar sobre la taula quines han de ser les solucions per fer una Barcelona de futur. De fet, el que hem agafat són les problemàtiques que preocupen a la ciutadania i que ho han manifestat a través dels diferents baròmetres municipals, i per això comencem aquí, al cor de Barcelona, al Raval, amb la primera problemàtica que el ciutadà ha posat sobre la taula, que és la seguretat. Per nosaltres la seguretat és significat d'igualtat entre home i dona, és significat de llibertat i també significa convivència. I és per això que calen més recursos, que cal més innovació i que cal més coordinació entre els cossos policials. Us animem a seguir a partir d'ara mateix tots els cicles de conferències i a aportar solucions per tal de que Barcelona esdevingui aquesta ciutat segura, esdevingui aquesta ciutat sobretot de futur i aquesta ciutat lliure que tots desitgem.